En una època que estem de crisis valencians i tot Espanya, per què se trau altra vegada el tema de la llengua i el tema del conflicte lingüístic? No, mira, nosaltres creiem que la llengua és un vehicle d'unió i no de confrontació, i a més també algo molt important per a la personalitat pròpia nosaltres com a valencians, i simplement defenguem el que són les nostres senyals d'identitat i simplement defenem el que està en la nostra norma institucional bàsica, en el nostre article 6 de l'Estatut, que diu que en la comunitat valenciana es parla el valencià i ninguna altra cosa. No som nosaltres els que entrem en aquestes qüestions. El primer pronunciament del Consell Jurídic, el que s'havia apel·lat, és avala l'Acadèmia. Què tenen que dir sobre... Tindrà que ser el Consell Jurídic Consultiu quan emetisca l'informe que diga el que tinga que dir. Nosaltres hem manifestat clarament el que pensem i el que hem dit, que així no es parla altra cosa que no sigui el valencià, com així ho estipula l'Estatut d'Autonomia en el seu article 6. Però el president del Consell ha dit que el que diga la UL. El president del Consell tindrà que fer un informe i, per tant, quan coneguem aquest informe el valorarem. Però quina és la qüestió que l'han plantejat? S'haurà plantejat una qüestió de legalitat o ajusta a l'Estatut d'Autonomia. Però és la continuïtat d'aquesta Acadèmia Valenciana de la Llengua. S'ha posat en entredit la continuïtat de l'Acadèmia Valenciana. Nosaltres respetem l'Estatut d'Autonomia, i l'Estatut d'Autonomia, evidentment, una de les institucions d'autogovern que té és l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. I l'Acadèmia Valenciana de la Llengua s'ha creat per a potenciar i per a reforçar el que és el nostre idioma cooficial, junt amb el castellà, que és el valencià, i per tant això és el que té que fer una altra cosa.